Esta nit vaig interpretar una obra de Ramon Cardo que ha compost per a mi. La versió original és trompa i piano, però avui comptem amb els metalls de la Jove Orquestra de la Generalitat i anem a fer una versió de trompa i metalls. L'obra es diu Del bé i del mal i va ser estrenada aquest estiu en el Congrés Internacional de Montreal. So tonight I will play an unusual goose by the composer Amparo Edo Biol. It's a piece for horn and brass ensemble, and I'm looking forward to it. Hola, soc Amparo Edo, la compositora de l'obra An Unusual Goose. Significa una oca inusual. Està inspirada en unes oques, en particular en una, que és una miqueta diferent de les demés. Les oques sempre van a conjunt, per això pensava que era una bona analogia amb el conjunt de metalls, però n'hi ha una trompa que és la trompa solista, que és una miqueta la que representa la oca inusual. Aleshores, comença amb una cridada a l'ensemble, que és el primer moviment, on, basat en la paraula goose, les notes que es deriven de les lletres de la paraula goose són sol, do i mi. I escoltem com l'obra comença amb cridades molt lentes de sol, do, mi, per tots els instruments de l'ensemble, van cridant-se unes a altres per a fer un conjunt i és en el segon moviment on van totes juntes i fan una melodia acompanyada, molt bonica, és tot molt meravellós. I el tercer moviment és el que trenca i el que es dona compte que l'oca va una miqueta pel seu lloc. Ja no és tan tonal, té algunes dissonàncies una miqueta i això ho notareu en el tercer moviment i veureu com no és tan tonal i pareix que se n'ha anat una miqueta boja pel seu compte, no es dona compte que ella, encara que les oques sempre van juntes, ella té que anar pel seu camí i és una miqueta un poc la història de l'obra. D'abord, c'est un immense plaisir d'être ici, à Guadassuar, et évidemment de pouvoir diriger un groupe de jeunes comme ceci. C'est magnifique parce que je trouve de toute façon très touchant quand des jeunes font de la musique ensemble, se retrouvent et ils font ça avec un niveau absolument excellent, vraiment très très bon, beaucoup de plaisir, donc c'est vraiment une grande joie de voir ça. He tingut la sort de participar en les 3 edicions del CIDWAD i el que veig és que això s'està fent gran però de forma desmesurada i l'esforç per part de l'organització, per part de Manolo, Elisa i els voluntaris, crec que és una qüestió ja d'alabança, però el resultat final és increïble. És molt difícil trobar un congrés en 3 dies tan concentrat, amb tant gran cartell i amb tantes activitats diferents per a totes les edats i nivells. Oh, I like most to find again all my friends I become friends with here. It's a really good opportunity to be around with people from all nationalities in Europe. Une grande histoire d'amitié avec les membres du Spanish Brass et bien sûr Manolo, le corniste, qui est un ami depuis des années maintenant, depuis des dizaines d'années. Et lorsqu'il m'a demandé de venir, évidemment, j'ai tout de suite dit oui. Je crois que si quelqu'un d'autre m'avait demandé, peut-être j'aurais pas dit oui, de partir comme ça entre Noël et Nouvel An, de quitter la famille. Mais quand Manolo m'a demandé, vraiment j'étais très content de pouvoir venir ici.